Bon vespre, nens i nenes de Sant Cugat. Bon vespre. Pels que no em conegueu, el meu nom és Moixinac i sóc el fanaler de Sant Cugat. Fa anys vaig tenir el gran honor de ser l'escollit de conservar el llum de l'estel de Nadal que ens van dur ses majestats els Reis de l'Orient. I veieu? En aquest bastó, que està construït de fusta de vinya, s'hi conserva la llum màgica que va venir de l'Orient. Bé, i des de llavors i fins ara m'he encarregat de mantenir la llum aquesta, sempre. I mantenir la llum a la ciutat. I també, i molt, però que molt important, mostrar el camí a ses majestats als Reis d'Orient. Però, sí, clar que sí, aplaudiu. Que ens sentin, perquè volem que vinguin. Hem fet tots molta feina perquè vinguin, però permeteu-me un mot encara. Us vull explicar un secret, nens i nenes. Vosaltres, amb tota aquesta il·lusió, tota aquesta alegria i aquesta llum interior que despreneu, m'heu ajudat a conservar la llum del Nadal. Sí? Seguiu així. Però, un moment, sabeu on visc jo? A Collserola, molt bé. Ben a prop d'aquí, envoltat de natura i la muntanya màgica, però perdoneu, jo no vull allargar... Espereu un moment. No em vull allargar més perquè crec que ha arribat el moment. Nens i nenes de Sant Cugat, voleu i teniu ganes de mostrar el camí a ses majestats, els Reis? A veure, allà més fort. I allà. I pel carrer Major. Voleu que vinguin els Reis Mags d'Orient? Doncs entre tots i totes ho farem. Aviam, teniu els fanalets que us vam enviar a casa? Tots a punt, aneu preparant. Si els teniu, bé. I si no, també perquè segur que els pares, mares, tiets i tietes tenen alguna cosa que pugui fer llum. Mira, ja comencen. Aneu preparant, aneu engegant perquè hem d'il·luminar tota aquesta plaça i que ens vegin ses majestats. Esteu a punt? No veig prou llums. Busqueu coses per fer llums. Fem una cosa. Baixem els llums cap a baix. Baixem. A la una, a les dues, llums amunt! I que els Reis no passin de llarg!
tots i a totes. Ja tenim a ses majestats de Sant Cugat. Si us plau, sé que ho heu fet, però un fort aplaudiment pels Reis d'Orient. Melcior, Gaspar i Baltasar, un any més presents aquí a la ciutat, gràcies al Moixinac, al fanaler de Sant Cugat, que aquest any els ha guiat també cap a la nostra ciutat. Això anirà molt ràpid perquè avui, mare meva, quina gentada, Hi ha moltes cartes que encara s'han d'entregar. Només us vull demanar, digueu-me sí o no, ses majestats, els nens i nenes que encara avui no han entregat la carta, tenen temps? Sí. Després de la cavalcada la recollireu, no? D'acord. Per tant, ara abans que res, jo donaré la paraula a l'alcaldessa de la ciutat, Mireia Ingla, perquè entregui la clau de Sant Cugat a ses majestats i així aquesta nit podran passar per totes les cases. Alcaldessa. Molt bona tarda, nenes i nens. Ja tenim els Reis d'Orient aquí. Majestats, Melcior, Gaspar i Baltasar, benvinguts a Sant Cugat. Mireu quines ganes teníem que arribéssiu, mireu com està aquesta plaça i veureu com tenim la ciutat també després durant la cavalcada. A Sant Cugat els nens i les nenes fan teatre, fan música, fan esport, canten, ballen, fan coses molt diverses, però hi ha una cosa que tots els nens i nenes de Sant Cugat han fet aquest 2022 i és molta bondat, moltíssima bondat. I els nens i les nenes de Sant Cugat tenen molts desitjos, així que, majestats, com a alcaldessa us demano que pugueu fer realitat els desitjos de tots els nens i les nenes d'aquesta ciutat perquè s'ho mereixen. També s'ho mereixen els pares i les mares i les àvies i les tietes i tota la bona gent d'aquesta ciutat, sí senyor. Aquest any estem molt contents, ho deia ara la Marina, perquè gràcies a l'estimat Moixinac que ens ha portat la llum com a fanaler de Sant Cugat, ha guiat els Reis d'Orient perquè arribessin a aquesta ciutat. Us desitjo que us portin carretades de salut, d'alegria i de felicitat. I espero que tots aquests desitjos els pugueu complir aquí, a Sant Cugat, aquesta preciosa ciutat. Ara, majestats, us faré entrega de la clau de la ciutat, aquesta clau que amb la vostra màgia obrirà les portes de les llars de tots els nens i de totes les nenes de la ciutat. Però abans hi haurà la cavalcada, que amb l'ajuda dels patges i de les patgesses acabaran de rebre les cartes d'aquests nens i aquestes nenes que potser encara no les han pogut entregar. Ja veureu, Melcior, Gaspar i Baltasar, que bonica que tenim la ciutat, que engalanada i preparada per aquesta fantàstica rebuda que avui Sant Cugat li vol fer als Reis d'Orient. Ara el que fa l'alcaldessa és entregar la clau de la ciutat a Melcior, Gaspar i Baltasar. I també el que farem és en nom de tota la gent de Sant Cugat, els hi donarem uns obsequis per tal que us els pugueu endur quan torneu cap a l'Orient en record del pas per la nostra ciutat. L'alcaldessa ara el que fa és entrega un obsequi, ara el veureu, no sé si l'arribareu a veure, ara quan el tinguin tots tres, és un petit obsequi com a mostra d'agraïment a ses majestats per visitar un any més la nostra ciutat. El veieu? No el veureu, potser? És un skyline de la ciutat, oi? Llavors, ara tots voleu que comenci ja la cavalcada, oi? Sí, però abans que res, us agradaria que els Reis diguessin unes paraules? Sí? Què fem? Els hi fem un fort aplaudiment, a veure si s'animen. Va, un aplaudiment. I em sembla que aquest any qui parlarà
és el rei Gaspar. Benvingut a la ciutat. Molt bona tarda, Sant Cugat del Vallès. Il·lustríssima alcaldessa. Nenes, nens, pares, mares, àvies, avis, moltes gràcies per aquesta rebuda. Un any més, ja som aquí a Sant Cugat, una ciutat estimada per nosaltres, els Reis d'Orient. Ha estat un llarg viatge i estem molt contents d'estar aquí amb tots i totes. Ens agrada molt Sant Cugat perquè és una d'aquelles ciutats on hi ha moltíssims nens i nenes. Omplint aquesta plaça, la veritat és que fa molt bona impressió. Us he de dir que tant el rei Baltasar com el rei Melcior com jo mateix treballarem molt aquesta nit perquè cap de vosaltres es quedi sense regal. Com cada any, tenim regals de tota mena. Jocs, disfresses, llibres, bicicletes i moltes coses més. Però el millor regal de tots és que compartiu aquesta nit, la més màgica de l'any, amb totes aquelles persones que estimeu. Feu que la màgia d'aquesta nit duri tot l'any. Sentiu bé? Sí? Al llarg d'aquests dies hem anat rebent les vostres cartes mitjançant els nostres patges reials. Aquesta és una nit molt especial i ens agrada visitar totes les cases de Sant Cugat. No ens en volem deixar ni una i per això, gràcies al Moixinac, que aquest any ens farà de guia amb la seva llum, podrem visitar-les totes sense deixar-nos ni una. Dit això, només falta recordar-vos que, com sempre, heu d'anar a dormir ben d'hora. Treballarem de valent tota la nit per repartir les il·lusions i els bons desitjos. I ja sabeu que una miqueta d'aigua pels camells i algun trosset de torró per nosaltres sempre va bé. En breu començarem la cavalcada pels carrers i places. Al carrer Puig i Cadafalc farem una miqueta menys de soroll. Més que res per satisfer tots aquells nens i nenes que els agraden els ambients més tranquils. Tenim moltes ganes ja de sortir a saludar a tothom i repartir rialles i petons. I al final us esperem a la plaça de la Vila, a davant de l'Ajuntament, amb l'alcaldessa Mireia Ingla, i és un honor per tots nosaltres rebre-us en allà les últimes cartes. Us desitgem un molt bon any 2023, un any ple d'il·lusió, felicitat, salut i feina per tothom. La màgia que voleu és a punt de començar. Moltes gràcies per aquesta enorme rebuda i visca Sant Cugat i la seva mainada. Doncs Melcior, Gaspar i Baltasar, que ara tan bon punt deixin aquest escenari, pujaran ja les carrosses, començarà aquesta cavalcada que, com deia ara també Sa Majestat, acabarà a les 8 a la plaça de la Vila, a l'Ajuntament, allà podreu entregar cartes i, com deia ara també el rei Gaspar, hi ha un tram de tot aquest recorregut que està pensat perquè la música estigui més baixa, sigui un tram una mica més tranquil. Així, els nens més petits o aquells nens i nenes que vulguin seguir la cavalcada amb una mica més de calma, sapigueu que aquest tram més calmat és el que està a Puig i Cadafalc amb el passeig Torreblanca. D'acord? La cavalcada comença a passeig Francesc Macià amb el carrer Castellví, tot el centre que faran i a les 8 retrobem a Ses Majestats a la plaça de la Vila. Gràcies i que vagi molt i molt bé aquesta cavalcada. Això sí, aplaudiment pels Reis que se'n van cap a les carrosses.